La convenció arriba en una setmana en què la protecció als animals ha estat molt present als titulars. A Catalunya, amb la consulta sobre els correbous a Santpedor, on la població ha decidit tornar a dir que no a les tradicionals baquetes. A l'Estat espanyol, amb l'esmena per part del PSOE a la llei de benestar animal promoguda per Podemos. Els socis de govern de la formació Violeta volen que els gossos de caça comptin amb una regulació diferent i busca crear un marc homogeni a tot l'Estat espanyol per aconseguir erradicar el sacrifici d'animals animals sans, l'abandó i el maltracte. De manera sorpresiva, pues una enmienda que ha planteado el Partido Socialista a esta ley de protección animal, que sin lugar a dudas, si esa enmienda sale adelante, bueno, yo creo que nos retrotraería décadas. Los reglamentos europeos y las normas incluso de sanidad animal a nivel estatal marcan que los perros, todos, absolutamente todos los perros, son animales de compañía, con lo cual tienen que estar dentro de las normas de animales de compañía desde un punto de vista jurídico y desde un punto de vista de la lógica, ¿no?